Hola, hola, soc l'Olga de Pilates en català i avui et porto una nova rutina d'aquestes per fer-la en 10 minuts i si tens més temps no dubtis en tornar-la a repetir 2 vegades o 3 vegades per un entrenament més complet. Ja hem escalfat sempre 3-5 minutets i ens hi posem. Començarem amb les cames obertes a l'amplada dels teus malucs, paral·leles, peus paral·lels. Jo em poso de costat perquè vegis l'exercici. Aquí em preparo i me'n vaig endarrere. Mira com baixa vertical la cama, el genoll de darrere. Vinga, em vaig a fer 20 aquí perquè estic alternant de cama. Ja em porto 6 i 7 i 8 i 9 i 10. 10 més. Molt bé. I 9 i 8 i 7 i 6, baixa vertical, intenta que el teu cos no vagi fent tantines, i últimes 4, 3, 2 i l'última queda't a baix i des d'aquí amunt, en la mateixa cama, a baix i amunt. Vinga, i a baix i amunt. 3, 4, 5, 6, en faré 10, 7 i 8 i 9 i 10. I canvia de cama, comences endarrere i genoll amunt. 2, 3, 4, aquest equilibri. 5 i 6 i 7 i 8 i 9 i última 10. Continuem de peu i treballant cames. I ara el que vaig a fer és portar la cama endarrere i creuar-la. I canvio. I 2, 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8 i 9 i última 10. I em quedo a dalt, cames separades, amplada de malucs paral·leles, flexiono com si anés a fer un squat i des d'aquí estiro la cama cap al costat i canvio, mantenint-me en el meu centre. 3, 4, 5, pots posar les mans davant del pit com si resessis, i 7 i 8 i 9 i 10 i queda't a baix, no pugis, i en la mateixa cama 8, 7, cames alineades, que te'n vagi molt endarrere, i 4, 3, 2, 1, queda't quieta i em moc perquè vegis com estic de flexió i canvi de cama. 7, 6, 5, 4, 3, 2, i última, i amunt. Molt bé, noies. Des d'aquí dalt, vertical, posaré tot el pes del meu cos a sobre d'una cama, estiro l'altra cama cap al costat, braços en creu i vaig a elevar la cama. Compte que no compenso amb el meu cos, intento quedar-me vertical i treballar també l'obliqu, aquesta flexió aquí a cintura. Si necessites amb aquesta altra mà pots recolzar-te en una paret. I 4, 5, 6, 7 i 8 i 9 i 10. I canvio. Braços en creu, canvio el pes del cos de cama i amunt en 1, 2, 3. També compta una cosa, mentre vas fent, que el peu no mira amunt, es queda mirant endavant. Hi ha menys rang d'obertura aquí. Si jo poso amunt, puc pujar molt més. Vinga, últimes 3, 2 i 1 i descanso. Molt bé, me'n vaig cap a la meva colxoneta a treballar una mica de mobilitat de columna i de core, d'abdominal, d'abdomen profund. Començaré asseguda amb les cames endavant, cames flexionades, obro les cames a l'amplada de la colxoneta, clavo els talons a terra. Vaig a fer un roll-up, començo per una preparació al roll-up. Busca els isquions, nota com tens els isquionets clavats a terra i t'agafes per darrere de les cuixes. Coroneta cap al cel, inhalo i exhalo.
començo a arrodonir la lumbar, m'aliquen dintre, pubis amunt, em quedo allà on pugui. Inhales aquí i exhalant tornes fins a dalt. Una més. La mirada quan baixo també baixa, fent una forma de C en la meva esquena. I torno, en faré 5. Molt bé, em porto 3. 4. I una més. I queda't aquí, al darrere. I ara sí, cames paral·leles, poden ser juntes o simplement paral·leles. Mantingues aquí rodonet la lumbar, treballant el core, braços amunt i des d'aquí elevo una cama, braç contrari. Canvio. I 3. Mirada endavant. 4. I 5. I 6. I 7. I 8. I 9. I última, 10. I queda't aquí encara. I ara quan elevis cama esquerra amunt, cama dreta, perdó, tinc no, cama esquerra, giro el tronc. En una rotació i torno i canvio. I 2. I 3. I 4. I 5. Sent l'abdomen. 6. Exhala durant el moviment. 7. 8. 9. I última. I 10. Queda't aquí, des d'aquí, inhala i exhalant, baixes, rodonet, fins a terra. Em col·loco bé perquè em veieu. Fantàstic. Molt bé. Des d'aquí, plantes del peu a terra, sacre també tocant a terra, que puguis tocar-te els talons si allargo aquí les mans, genolls paral·lels, mans paral·leles, posaré genolls paral·lels, no mans, cames paral·leles, peus paral·lels. Des d'aquí poso les mans a l'occipital, tanco lleugerament els colzes, que els tingui al meu camp de visió. I fent molta força peus a terra i sacre a terra alhora. Inhalo, preparo i quan exhalo elevo les escàpules de terra. Porto la mirada entre les meves cames, noto com s'ha activat l'abdomen. En faré 5 aquí de preparació. I 2, que no es tanquin ni s'obrin els genolls. Continua fent força amb les plantes dels peus a terra. Fantàstic. I la propera, al mateix temps que elevo escàpules, elevo cama, com si volgués portar genoll contrari cap a colze. 2. Molt bé. 3. La cama que es queda continua fent força al terra, que no es mogui, que no s'obri. 6. I 7. I 8. I 9. I última, 10. Queda't amb aquesta cama, estiro cama, baixo terra i torno. I 2. 3, en faré 8. I 4. I 5. 6. I 7, i última. I 8, queda't a baix. Canvia de cames, aquest peu a terra, estiro l'altra cama, inhalo aquí, quan exhalo pujo i roto el tronc per portar colze a genoll. I 2. 3. Sentint el treball del core. I 4, la cama aquesta terra fixa. 5, fent activa la planta del peu. 6, i últimes 2. 7. I última. I 8. I descanso, braços un moment al llarg del cos, aquí elevo les meves cames, això és de posició de la taula, 90 graus de flexió al maluc i 90 graus de flexió als genolls i estires braços també cap amunt. I aquí el que vaig a fer és estirar un braç per damunt del cap i cama contrària i torno al centre i alterno. 2, en faré 10, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, i 9, i última 10. Queda't aquí i ara el que faràs és posar la mà dreta sobre el genoll esquerre i continuarem fent el mateix exercici, però a la vegada que m'emporto braç i cama, faig molta força amb la mà que es queda al genoll, mà contra genoll, genoll contra mà. I torno. En l'exhalació i apretes
mà contra genoll, 3, en faré 6 aquí, 4, 5, i última, i 6, queda't a dalt i canvia, ara l'altra mà sobre genoll contrari, sempre quan exhalo la mà fa força cap al genoll i estiro els dos membres, cama i braç que tinc lliures. Vinga, i 3, em queden 3 més, 4, i 5, i última, 6, perfecte. Cames a terra, anem a seure, a pujar assegudes. Anem a acabar amb un últim exercici aquí. Fantàstic, recolzes mans, dits que miren endavant, colzes lleugerament flexionats i amunt. Elevo pelvis. És com si volgués portar els genolls cap a la paret de davant. Ben paral·lels i alineats, els genolls no s'obren ni es tanquen. I 4, en faré 8, 5, i 6, i 7, i 8, i queda't a dalt rebot, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i descanso. I ara sí, fins aquí la rutina, si tens temps, fes-la de nou i digue'm als comentaris si t'agrada.